Objectes molt variats com monedes, paper moneda, documents, ceràmica, animals naturalitzats o roba. Un conjunt d'objectes que Tomàs Balbé i el fundador del museu van anar tant al llarg dels anys i que fins l'any 2009 estaven guardats a la sala, que era un antic magatzem, ja que són peces molt delicades i no estaven exposades al públic. Es va decidir confeccionar amb elles una exposició de llarga durada. Ja han passat més de 10 anys i s'han fet canvis, com una millora de la il·luminació de les vitrines que s'havien anat enfosquint al llarg dels anys i també a poc a poc algunes d'aquestes peces, sobretot de roba, es van canviar i substituir per d'altres que es guarden al fons del museu per poder fer un bon manteniment d'aquests objectes. A vegades les peces, el fet que estiguin sotmeses a, a llum, que estiguin en vitrines, sí que són unes vitrines que tanquen bé, que són estanques però és més fàcil que, que s'embrutin de tant en tant, és senzillament fer-los un petit manteniment o oh, una part d'aquesta exposició és la vitrina del museu i aquesta vitrina sí que ens serveix per mostrar peces del, del fons que anem canviant cada 3-4 mesos i a l'hora documentar-les millor. El fet d'anar a buscar una peça nova cada 2-3 mesos et permet fer-hi un treball molt més exhaustiu, documentar-la i mostrar-la també. A més, aquest any el Museu Arxiu Tomàs Valvei de Cardedeu ha entrat dins d'una prova pilot de la Generalitat per reorganitzar els espais de reserva del museu i que la gent pugui conèixer els objectes del museu que no estan exposats al públic.